Benvingudes i benvinguts al resum de la setmana. El procés de vacunació continua avançant. Aquest dimecres, el conseller de Salut, Josep Maria Argimon, obria la porta als joves d'entre 16 i 29 anys perquè puguin demanar hora per vacunar-se contra la Covid-19. Ara bé, el mateix Argimon advertia que les persones que entressin a la pàgina web a demanar cites podrien trobar que ja no hi ha hores disponibles de cara a les pròximes setmanes. Doncs bé, poques hores després de l'anunci, no només passava això, sinó que els joves d'aquesta franja d'edat van col·lapsar el sistema i molts encara continuen sense poder entrar a la pàgina web. Ahir ho vaig estar tot el dia provant-ho, vull dir, ho vaig intentar com 10 vegades. Primer m'enviava a Tortosa, després a Lleida, no sé què, i he aconseguit hora a Tarragona i em vacunaré. Bueno, avui anàvem a agafar hora perquè ahir vam veure que estava supercol·lapsada la pàgina i vam dir, bueno, esperem a demà a veure si està més relaxat tot i podem agafar hora. Hi ha com molta llista d'espera i vam mirar i estava com molt lluny, en plan a una hora d'en cotxe, i ara estem intentant esperar per agafar per aquí més a prop. He demanat hora i encara que hi havia molta llista d'espera he aconseguit a Tarragona. Jo encara no he aconseguit cita, porto des d'ahir, perquè m'ha sortit en llocs super lluny i bueno, seguirem intentant per poder aconseguir cita. Sí, jo també porto des d'ahir al migdia intentant entrar, que la primera vegada hi havia com 70.000 persones abans meu i de moment sortien això, llocs Viella, la Seu d'Urgell, de moment encara no tenim hora. I jo no ho sabia que s'havia obert la vacunació. I bueno, jo crec que sí que me vacunaré, que està bé després de tot el que ha passat. Pienso que las vacunas, más allá de que sean más o menos eficientes, van a hacer algo bien a la sociedad en cuanto a la pandemia. I és que no és estrany que els joves tinguin tantes ganes de vacunar-se tenint en compte que és justament en aquestes franges d'edat on s'està veient ara un increment important dels contagis. De fet, a Reus, la incidència del virus ha incrementat notablement en els darrers dies. Segons expliquen professionals sanitaris a Canal Reus, el passat cap de setmana es van multiplicar per 10 les consultes a urgències als centres d'atenció primària i la tendència ha anat a l'alça també durant els dos dies forts de la Festa Major. Dimarts, al CAP Sant Pere, es van atendre prop de 300 persones, la gran majoria per símptomes Covid o per haver estat en contacte amb un positiu. La situació és complicada, de fet, a tot Catalunya i Reus no n'està al marge. Com a la resta del país, també els joves són ara el principal punt d'atenció després d'haver-se celebrat festes de final de curs, de reobrir l'oci nocturn amb la revetlla de Sant Joan pel mig i amb el relaxament de les mesures d'autoprotecció. Aquesta mateixa situació de 5.000 casos amb gent jove, que no ha estat la gent que ha tingut incidències més elevades, recordem-ho, durant les èpoques més fortes de la pandèmia, no han sigut les edats amb més incidència, recordem-ho. Si ara estiguéssim en una situació com, per exemple, el mes d'octubre passat, seria una situació molt preocupant, i molt probablement com per tornar-nos a confinar com a la primera onada. Per què explico això? Doncs perquè el que avui, d'alguna manera, ho volem ressaltar és que les vacunes funcionen. No estem ingressant gent vacunada. Tot plegat en una primera setmana en què s'ha pogut sortir de casa sense mascareta. Pels carrers de Reus, alguns vianants asseguren que la deixaran de portar, però encara són molts els que passegen amb ella posada. Cal recordar que, tot i l'entrada en vigor d'aquesta nova normativa, la mascareta continua sent obligatòria quan no respecti la distància de seguretat a l'interior dels comerços i en el transport públic. La ciutat de Reus es despertava aquest dissabte amb l'entrada en vigor de la nova normativa respecte a l'ús de la mascareta. Coincidint amb el primer cap de setmana de rebaixes i aprofitant el bon temps, els carrers s'omplien de reusencs i reusenques. I mentre alguns s'iniciaven en la nova pràctica i deixaven els seus rostres al descobert, molts altres continuaven passejant amb la mascareta posada després de gairebé un any de l'establiment de la limitació. Pues a mi perfecte, que ja en tenim moltes ganes. Però moltíssimes, i ara sobretot a l'estiu, amb aquesta calor, se fa més insuportable. Ya habrá tiempo de poder quitarlas cuando se pueda, ya que sea conveniente quitarlas del todo, pero ahora de momento no. Ja tocava, no? Portem molt de temps amb la mascareta posada, i ara si pots anar pel carrer i mantenir les distàncies i això, i poder anar sense, doncs molt millor. A més, estic vacunat. Penso que si ara ja t'agafa estant vacunat, diuen que ja no és tan dur.
Llavors, doncs, bueno, més tranquil. El fet d'estar vacunat tot dona més tranquil·litat. Pienso que es un poco pronto. Deberíamos haber, sobre todo ahora que se acerca el verano y esperamos que vengan veraneantes, pues deberíamos de tener un poco más de cuidado, pero bueno, el gobierno lo ha decidido así y habrá que aceptarlo. És important recordar que la mascareta continua sent obligatòria quan no es respecti la distància de seguretat entre no convivents, en espais públics o d'ús públic tancats i en els mitjans de transport públic o privat, com també en esdeveniments multitudinaris a l'aire lliure, sempre que no sigui amb cadires separades per la distància de seguretat i a l'interior dels comerços. I un últim apunt sanitari és que un grup de 30 estudiants de fisioteràpia de la URB es troben confinats des d'aquest dimarts a un hotel de Malta després que un passatger de l'avió on viatjaven donés positiu per coronavirus. Una mesura que els ha obligat a prendre el govern maltès. Pràcticament tots els joves estan vacunats o havien presentat una PCR negativa. Ara els exigeixen que es traslladin a un hotel Covid, però els joves no estan decidits a fer-ho. I ara resulta que el govern maltès ha confinat no només el nostre avió, sinó un altre avió que volava també des de València, i entre aquests dos avions només hi ha un positiu. Des de l'ambaixada demanen informació al govern i el govern no li facilita el número de vol, ni el seient, ni res. Des del nostre vol mateix tenim, que vam conèixer el primer dia a l'hotel del costat, gent que a ells no els han confinat i a nosaltres sí. O sigui, cada cop són coses super il·lògiques, cada dos minuts canvia tot i ja no sabem què creure perquè ens diuen que estan tots confinats, després no, ara hi ha un altre vol que ve de València, ara només hi ha un positiu, ahir n'hi havia 5, ja no sabem què creure. Bé, nosaltres tan aviat ens vam tenir coneixement de que estaven en aquesta situació, vam entrar en contacte amb ells perquè doncs, disposàvem del telèfon de contacte i els vam trucar per si necessitaven alguna cosa. Més que res per posar-lo a la seva disposició. I ells es van explicar doncs, que estaven doncs, conformats i resignats amb la situació i que de moment doncs, no necessitaven res en el sentit de que es trobaven bé i que no hi havia cap problema important que no fos l'haver de seguir el protocol d'aquell país que els obliga a estar confinats. Aquest dimecres acabava el termini per presentar la declaració de la renda, un procés enguany extraordinari després que el 2020 molts treballadors es trobessin afectats per expedients de regulació temporal. Doncs bé, els experts alerten que moltes de les declaracions d'aquest col·lectiu podrien no ser correctes. Un cop ha enllestit el termini per presentar la declaració de la renda, comencen a fer-se els primers cobraments per part d'Hisenda a les persones que han de pagar. Aquells que han de cobrar, en bona mesura, també ho han fet. El problema en aquest 2021 de pandèmia és la situació dels treballadors afectats per ERTO durant el 2020. Segons el Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya, 7 de cada 10 declaracions podrien ser incorrectes en aquest col·lectiu. Els cobraments efectuats pel CEPE, en alguns casos, no estan ajustats a la realitat i això complica el càlcul dels impostos que cal pagar. Per a aquelles persones que han fet una declaració incorporant ingressos superiors als que els tocaven realment, perquè ara han de tornar una part dels diners que han declarat al CEPE, aquestes persones hauran de presentar una declaració quan tornin aquests diners i, per tant, ja tinguin clar quina és la quantitat que han cobrat, hauran de presentar una declaració perquè Hisenda els torni l'impost, la part de l'impost que ara han pagat de més perquè han declarat un ingrés superior al que realment els corresponia. Aquelles persones que, si es dona el cas, ara han presentat una declaració dient que han cobrat una quantitat que després era una quantitat més gran, aquestes persones en aquest moment hauran de presentar una declaració també fent referència a aquests ingressos superiors per regularitzar la seva situació a Hisenda. Els experts ara tenen por que un cop enllestida la campanya de la renda es produeixi una allau de requeriments i de regularitzacions. De fet, alguns d'aquests treballadors ja comencen a sortir mica en mica del ERTO per tornar als seus llocs de treball. I prova d'això ho són les imatges que ens estan deixant les platges en les últimes setmanes, que equivalen en molts casos amb possibles clients. No obstant, en alguns sectors es mantenen a l'espera de l'arribada del turisme estranger. Malgrat la presència d'algunes nuvolades i la pluja de dissabte a la tarda, les platges de Cambrils s'han omplert durant el primer cap de setmana d'estiu i han ofert imatges similars a les dels estius previs a la pandèmia. Tot i així, una diferència destacada
Entre els banyistes, pràcticament cap turista estranger. La majoria dels visitants eren de proximitat o d'origen nacional. I és que amb la situació actual, encara amb l'amenaça de la Covid-19, es preveu que, més enllà del turista francès, l'arribada d'estrangers a la Costa Daurada sigui limitada. De moment, la percepció dels banyistes és d'haver recuperat el volum de gent a les platges. Això sí, tot i les ganes de banyar-se, molts consideren que l'aigua del mar encara és força freda. Hace calor, pero en el agua parece que sea invierno, porque está fría. Este fin de semana, con la fiesta de San Juan, evidentemente la proliferación de gente está, y hoy está la playa, pues como suele estar otros veranos, liberados de virus. Más que el año pasado hay. Y bueno, y lo que es los restaurantes, hoteles y todo esto, también bastante gente he visto que había. Pues hombre, el agua cuando entras al principio está un poco fría, pero bueno, luego ya, la verdad es que luego ya cuando llevas un ratico, pues ya está buena, está buena. La verdad es que hoy hay mucha gente, otros días no hay tanta. Malgrat tot, just acabem d'entrar a l'estiu i això es nota en que mentre el cap de setmana les platges estan força plenes, entre setmana es redueix considerablement el nombre de banyistes. Hem de pensar que el 50%, més o menys, en una temporada normal, el comporta la resta d'Europa, diguem-ne, no? Encara sembla ser que el mercat francès va bé, o comença a anar més o menys bé. Sembla que el mercat alemany, el mercat holandès, sobretot pel sector del càmping, també comença a rutllar. Està més en dubte què està passant amb el mercat britànic i també molt en dubte què passarà amb el mercat rus, ucraïnès, l'entorn del mercat rus, diguem-ne. Amb el britànic confiem en que en 7 dies, 10 dies, canviï una mica la seva política i ja puguin deixar sortir els britànics per poder vindre cap a casa nostra, perquè el que ens diuen els turoperadors és que hi ha moltes ganes de vindre a casa nostra. Només hi ha d'haver una mica l'encaix entre com estem nosaltres de vacunació i com estiguin ells. I canviem de qüestió. La Inspecció de Treball de Catalunya ha proposat una sanció de 180.000 euros a l'empresa Iquoxe per una infracció molt greu per l'explosió en què van morir 3 persones, 2 treballadors de la planta de la Canonja i un veí de Tarragona, i 4 més en van resultar ferides. La investigació ha determinat la responsabilitat de l'empresa i ha constatat una infracció molt greu per diversos incompliments preventius de seguretat i salut laboral durant el procés de producció de la substància MPEC-500. Tanmateix, la Inspecció de Treball també proposa que l'empresa es faci càrrec de les prestacions a la seguretat social dels treballadors afectats per la falta de mesures de seguretat i salut laboral que van patir l'accident. I amb aquest apunt fem una petita pausa per a la publicitat. Tornem en uns minuts amb els esports i la cultura. Fins ara. L'àrea d'urbanisme de l'Ajuntament de Reus ha aprovat en primera fase el Pla Especial d'Urbanisme del Club Natació Reus Ploms. Es tracta del primer pas perquè l'entitat plomista pugui remodelar les seves instal·lacions. Ara és la Comissió Territorial d'Urbanisme del Camp de Tarragona qui ha de dir la seva. El Pla Especial d'Urbanisme del Club Natació Reus Ploms ja està més a prop de ser aprovat. El primer pas era el vistiplau del consistori i, un cop assolit, la Comissió Territorial d'Urbanisme del Camp de Tarragona és qui decidirà si el projecte tira endavant o no. L'aprovació significaria que l'entitat podria vendre o cedir un 10% del club i, per tant, ingressaria una quantitat de diners que li permetria eixugar el deute i iniciar la remodelació de les seves instal·lacions. Segons el Pla Especial d'Urbanisme al qual hi ha tingut accés Canal Reus, el club es divideix en 6 zones: la pista d'atletisme, les instal·lacions esportives a l'aire lliure, els edificis del club, un bloc de pisos, el pavelló i l'aparcament. En total, gairebé 39.000 metres quadrats d'ús esportiu, dels quals només en són edificables uns 9.500. La proposta de l'entitat presidida per Isidre Guinjoan augmenta els metres quadrats edificables fins a 32.500, guanyant espai esportiu dins del club. Una de les possibles usos, diguem-ne, que el Pla Especial concedeix
amb aquest espai és per fer residències. Poden ser residències d'avis, residències d'estudiants o residències de, no sé, per esportistes, no? També hi podria anar una església, per dir-ho d'alguna manera. Qualsevol equipament, que tot el que entra dintre la llei d'equipaments, no? Entre els usos admesos al sistema d'equipaments, a banda de l'esportiu, també hi ha l'ús sanitari assistencial. L'acceptació d'aquest ús resulta cabdal pel futur de l'entitat, ja que, segons ha pogut saber aquest mitjà, l'opció que sona amb més força és, precisament, la implantació d'un geriàtric en la zona sanitària assistencial, on ara hi ha les pistes de pàdel. I parlem ara d'hoquei perquè David Gelmaj ha estat presentat com a jugador del Reus Deportiu Miró per a la temporada 2021-2022. El jugador prové del Girona, amb qui va anotar 34 gols la temporada passada. Gelmaj assegura sacrifici, treball i té la il·lusió d'aixecar títols. El davanter David Gelmaj es fotografia amb la samarreta del Reus Deportiu Miró. Amb el 96 a l'esquena, el jugador provinent del Girona Club Hoquei ha subratllat en la seva presentació que jugar amb la samarreta roig i negra és una satisfacció personal i espera poder aixecar algun títol. Home, aixecar algun títol, això seria una il·lusió. Quan et truca al Reus, crec que tot el que tinguis a part d'això no ho has de tenir en compte. Vull dir, al final, venir a jugar al Reus per mi és un orgull, és una cosa que em feia molta il·lusió i per això mateix molt fàcil la decisió. Jugar al Reus per mi és una satisfacció molt gran a nivell personal. Gelmaj ha marcat 34 gols aquesta temporada i ha estat el desè màxim golejador de l'hoquei Lliga amb 30 dianes. El 96 roig i negre promet sacrifici, treball i moltes ganes. Sacrifici, treball i moltes ganes. O sigui, no em sé vendre les coses a mitges, si faig una cosa vaig al 100% i amb això vinc a donar-ho tot, a portar el meu granet de sorra i amb el que se'm demani jo donaré tot el que pugui. El nou fitxatge confia adaptar-se ràpid a l'estil de joc de Jordi García. David Gelmaj ha estat la segona incorporació del Reus Deportiu Miró, que en els pròxims dies presentarà l'italià Francesco Compagno. I encara més fitxatges per al Reus Deportiu Miró. Tal com ja va avançar Canal Reus, Francesco Compagno ja és jugador del Reus de cara a la temporada 2021-2022. El davanter, nascut a Bassano del Grappa l'any 1999, ha anotat 43 dianes aquesta temporada entre la Lliga i la Copa. Conegut com a Checo, Compagno, el nou 77 roig i negre, ha disputat les darreres 4 temporades amb el Lodi, on ha aconseguit 4 títols. Compagno arriba lliure, ha firmat un contracte de 2 temporades més una d'opcional i és l'últim fitxatge del Reus Deportiu Miró per al curs vinent. L'encesa dels elements de foc i el Ball de Diables de Reus van posar el punt i final a la Festa Major de Sant Pere 2021 aquest dimarts a la nit. La segona celebració en temps de pandèmia que ha donat pas a nous espais i formats. Tot plegat després d'un dia de Sant Pere on el parc de la festa va gaudir de 3 passades dels grups festius. I la polèmica amb les entrades ha estat més que servida. Després de l'encesa de la Víbria i el Drac, els Diables han culminat els actes de la Festa Major de Sant Pere des del Parc de la Festa. Tot plegat ha estat després de les dues darreres passades dels elements festius de la ciutat al carrer de la Festa. De fet, la darrera s'ha viscut amb molta emoció desfermada, sobretot en el darrer moment amb els pilars dels Xiquets de Reus i l'Àliga de Reus, que ho han donat tot coincidint amb el seu 25è aniversari. Els diferents grups festius s'han acomiadat amb grans ovacions. Un Sant Pere adaptat que valoraven així des de l'Ajuntament. Hem fet el que hem pogut, perquè és la veritat, s'ha fet una festa major la possible, perquè les normes que tenim al damunt encara són bastant rígides i per tant hem hagut de fer una festa major amb la normativa que està vigent. Demanar disculpes perquè moltes persones es pensaven que seria una festa major com la de sempre de Reus, però això encara no és possible. Per tant, també com a alcalde entenc que hi hagi persones que haguessin pogut una altra cosa, però la que s'ha pogut fer és la festa major, la possible que s'ha pogut fer. Un Sant Pere diferent que s'ha allunyat de la normalitat, però que ha permès recuperar part de la festa. La crítica més feroig se l'ha endut de la gestió de les entrades, amb moltes cadires buides al llarg de tots els actes, encara que tècnicament les entrades estaven exaudides.
Moments abans del final de festa, la prioral de Sant Pere va viure el solemne ofici concelebrat, presidit per l'arcabisbe de Tarragona, Joan Planelles. Un ofici que va donar pas a la professó solemne amb la imatge de Sant Pere que va recórrer la nau central. Tot plegat a mans dels cavallers del Sant Sepulcre i amb l'acompanyament musical d'orgue i de l'Escolania, el cor jove i la capella de cantors del Sant Crist de la Sang. Quan la imatge de Sant Pere va arribar a l'altar major, es va desar a l'urna amb les tres claus custodiades per l'alcalde, el prior i un dels prevers. De fet, aquest 2021 també s'han celebrat els 325 anys del bust reliquiari de Sant Pere, obra de l'argenter barceloní Francesc Via. I justament amb les millors imatges que ens ha deixat aquesta Festa Major de Sant Pere 2021, nosaltres ens acomiadem. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web canalraustv.cat i a través de les nostres xarxes socials. Que acabin de passar un molt bon cap de setmana.